Doncs ESN, les sigles són Erasmus Student Network i és una associació estudiantil a nivell europeu que el que busca és integrar els estudiants d'intercanvi en la ciutat on estan fent l'intercanvi. Participar a ESN em dona l'oportunitat de seguir en un ambient d'estudiants internacionals, aprendre diferents llengües i participar en l'organització de diferents activitats en un conjunt d'estudiants. Participar en un col·lectiu de la universitat i en particular ESN t'aporta moltes coses perquè per començar és un voluntariat on estàs ajudant a estudiants d'intercanvi, això et realitza molt com a persona i no només el fet d'ajudar-los, sinó també aprens a treballar en equip i depèn del quin càrrec estiguis, aprens diferents aptituds. A part d'això, també estàs en un ambient internacional, si has marxat d'Erasmus o penses marxar, és molt positiu perquè així continues en el mateix ambient o ja et prepares per marxar. I per últim, la gent amb qui treballes són d'altres facultats i acabes sent tots amics perquè feu activitats fora d'ESN també i llavors acabes formant una pinya amb tots.